estan molt il·lusionats de poder fer de nou aquest tipus d'activitats, tret que nosaltres amb els casals ja portem uns dies, doncs, que en tres casals es fan tallers molt reduïts, de 5 persones, tot molt controlat. Cara al setembre hi ha moltes possibilitats de començar a fer cosetes ja als casals, però tot serà en funció de com ho veiem, perquè nosaltres tenim l'obligació de cuidar-los a la nostra gent gran i hem de ser nosaltres els que controlem de que realment no es puguin contagiar. Hoy para nosotros es un día grande, porque hemos coincidido con la Semana de la Gent Gran y entonces nos hemos podido juntar pues, con bastantes personas de los casales, aunque no va a ser como era antes. Vamos a tener un antes y un después, porque hay gente que lo ha pasado muy mal. Llevo 6 años con Sandra y a mí me ha ido perfecto. Yo no podía ni peinarme porque tengo los músculos encarrotados y todo. Y yo desde que empecé a hacer gimnasia me peino y me hago muchas cosas que antes no podía ni hacérmelo. No podía levantar ni los brazos. Fem moltes coses nosaltres, tot el grup, eh? Fem aquí l'esport, després fem també amb la Eva a la biblioteca, fem ball, gimnàsia i bueno, totes les activitats que surten fem, eh? Sí, sí. Ens agrada, ens va bé, estem en forma. Bé, jo crec que hem intentat mantenir l'esperit que sempre havíem tingut a la Setmana de la Gent Gran, de fer activitats, de sortir al carrer. La gent gran, la veritat és que està entusiasmada de poder trobar-se amb actes com aquest del 50 aniversari de les bodes d'or. Jo crec que d'alguna manera el que hem aconseguit és tornar aquest esperit de fer coses, de sortir, de no desanimar-se, de trobar-se i el que es tracta ja és poc a poc anar sortint ja cap a la normalitat, amb prudència, amb molts requeriments, però que jo crec que la ciutat a poc a poc va prenent el pols. Muy contenta de poderlo celebrar. Ir todos juntos siempre es bonito de encontrarte con la gente del pueblo y gente que conoces y feliz de que cumplan también los 50. Me ha emocionado mucho porque no me esperaba este acontecimiento tan bonito con todas las parejas que en el año 71 nos pudimos casar como en el año 70. Que ha sigut a l'acte, que no ens ho esperàvem, sí. Perquè de veritat, no, no, no. A l'entrar i veure la sala tan ben preparada, tan bufó i tan maco tot, vull dir, ens ha sorprès, ens pensàvem que seria una cosa més senzilla, sí, sí, no? Em fa moltíssima il·lusió de poder arribar als 50 noces d'or.